Bon dia, avui us presentem aquesta casa de poble de l'any 1920 en el cor de Sant Pol de Mar. I com no, comencem per al cancell, que és la primera part de la casa. Aquest cancell ens dona pas a l'entrada principal. Seguiu-me. L'entrada principal tenim un ampli distribuïdor, té uns 70 metres quadrats i en primer lloc ens trobem amb la cuina, que té una mida prou àmplia i a la vegada té una pica original de marbre. També tenim una habitació en aquesta planta baixa, tenim el bany de cortesia, que és molt còmode, i després un sotaescala que és per aprofitar i emmagatzemar. I al final, com no, ens trobem amb la sala d'estar menjador, amb llar de foc, típica de les cases d'abans, també aquestes bigues de fusta que són encantadores, i des d'aquí tenim accés directe en el pati. Aquest pati és fantàstic per gaudir-lo tot l'any i amb unes vistes també a mar. Aquesta casa és a primera línia de mar, el que passa que ara no ho podem apreciar degut a aquesta valla de fusta. Ara anirem al primer pis, d'on sí que ja veureu aquestes vistes que us comentava. Ja ens trobem amb la planta del primer pis, que està distribuïda en 4 habitacions. 2 habitacions a la façana del litoral, aquesta n'és una, on ara ja es pot apreciar aquestes vistes de primera línia de mar que us comentava, que també es gaudeixen des de la terrassa que hem estat fa un moment. Aquí tenim una altra segona habitació, amb armari encastat, i seguim amb aquestes vistes a mar. Seguiu-me que mirarem l'altre cantó. I a aquest altre cantó tenim les altres 2 habitacions que donen directe a carrer. Aquesta encara és més àmplia que l'altra. La casa és molt lluminosa i el bany que dona servei en aquesta planta. I ara ens falta la peça del solàrium. Acompanyeu-me, sisplau. Doncs ja ens trobem a aquesta planta de dalt, on tenim aquest safareig, que també es pot convertir en una altra habitació tipus estudi, el que cadascú vulgui, i com no, doncs el famós solàrium amb aquestes impressionants vistes a mar. Penseu que aquesta casa es troba en primera línia de mar, cosa que és molt difícil de trobar. És una casa que és per reformar totalment, però amb moltes possibilitats, que us anirem també ensenyant, i si voleu doncs, profunditzar més i saber-ne més detalls, no dubteu en contactar amb nosaltres. Gràcies.